El passat dissabte, a partir de les 3 de la vesprada, es va celebrar el 34 Triatló de Vinaròs, prova en modalitat d'esprint i que forma part de la Lliga de Clubs de la Comunitat Valenciana, en una amplíssima participació de més de 500 persones distribuïdes al voltant dels 100 equips inscrits. El punt neuràlgic va ser la platja de Fora del Forat i voltants també del Passeig Marítim. Déu-n'hi-do, fortíssim temporal precisament a partir de les 3 de la vesprada. La bandera roja onejava entre les platges de Fora del Forat i el Fortí. Això va tindre l'obligació de fer alguns canvis, sobretot en natació. Per tant, Urràdio també vam estar a peu de platja, a la de Fora del Forat, en esta celebració del 34 Triatló de Vinaròs.